En aquests darrers anys hem estat treballant per endreçar tot el que és l'entrada a Igualada pel que fa a l'Avinguda del Mestre Muntaner. Ho hem fet paulatinament, any rere any, i ara tanquem aquest projecte fent la darrera fase, la que dona davant de l'Escola Dolors Martí i fins a la rotonda de l'Avinguda Pasteur. S'adequarà aquesta zona per tal que els cotxes, quan a pàrquing les persones puguin sortir amb una vorera, també s'hi plantarà gespa i arbres i també uns còdols de riu que aguantaran el desguàs de les aigües en aquests trams de pendent pronunciada. Una bona obra que dona una gran imatge de la nostra ciutat.